Bé, doncs passem a la darrera ponència de les jornades, que tancarà les jornades. Podríem aplicar allò que el millor sempre es deixa pel final. En tot cas, els que us pugueu quedar, molt agraïts que un divendres a la tarda estigueu aquí. I li dono la paraula a Josep Vicenç Mestre Noguer, que encara no és doctor, esperem que ho sigui aviat. Està en ello. I que el que sí que és membre del GRENS, i podem dir que és el nostre community manager, i que de fet la pàgina web del GRENS, del nostre grup de recerca, funciona molt millor gràcies a ell. També és coorganitzador d'aquestes jornades i em sembla que és la persona adequada per cloure-les fent una mostra més de la seva brillant oratòria, la qual cosa no és ironia, sinó que és mera descripció. Bé, doncs moltes gràcies, Josep. El meu mestre i el meu mentor aquí a la Universitat Pompeu Fabra, gràcies a ell doncs, estic aquí fent la tesi doctoral i vaig fer el màster amb ell i també vaig amb les dues carreres doncs, l'he tingut de professor, així que és un plaer i un privilegi per mi poder estar aquí i fer aquesta primera, la meva primera ponència en unes jornades. En primer lloc també agrair-vos a vosaltres que us quedeu, a aquest públic tan numerós, però no perquè sigueu tan numerós sou menys importants que la resta que hi éreu. I ara, per sort, no hi ha més intel·lectuals, no? que els que estem aquí, però igualment estic em poso a la vostra disposició per ser esquarterat intel·lectualment si considereu que res del context s'escau o res del llibre s'escau. Si em permeteu, deixeu-me parlar del llibre aquest, que era La nova Rússia. Jo, de fet, no el coneixia. El Josep em va convidar, em va dir, hi ha un llibre a la biblioteca, el vam anar a buscar un dia, i em va dir, un llibre de La nova Rússia. Tampoc coneixia res sobre Julio Álvarez del Valle, de manera que m'he hagut de contextualitzar de cap i de nou, i això és el que d'entrada em va venir al cap quan vaig pensar en Rússia i en Álvarez del Valle. Recordeu l'acudit de l'Eugenio? Bé, no se sent el volum, però en qualsevol cas la idea és allò de mucho ruso en Rússia. No se sent. En qualsevol cas tots el coneixereu, no? Allò de què hi ha en Rússia, no? Mucho ruso en Rússia. I d'on vive usted? Diuen l'estepa. I diu, muy buenos los polvorones de l'estepa. Però la qüestió és que això em permet introduir el que és el llibre de la nova Rússia, en la seva segona edició en aquest cas, però la primera és del 1926, i veureu per què justament em va perfecte començar amb el tema de l'estepa. Estem en un context que ja l'hem parlat des d'ahir a les 9 del matí, portem 18 ponències, jo sóc la 19a, o sigui, estem completament exhausts, perdoneu si la meva oratòria no s'escau amb les expectatives que ha generat en Josep, però el context és aquest, la Rússia soviètica de l'any entre el 17 i el 26, així que comprèn uns 9 anys, que va saltejant de manera incoherent i de manera que jo intentaré ordenar el que fa Álvarez del Valle per explicar-vos una mica què fa exactament. A tall d'introducció, l'objectiu de la història no es limita a col·leccionar fets del passat, el que volen és comprendre les idees i les vivències que configuraven les vides de persones de les societats del passat i la història serveix per aprendre a l'enorme diversitat de l'experiència humana, part del PowerPoint d'en Josep Pic. En definitiva, tot és qüestió de perspectiva i depèn d'on focalitzem, d'on posem el focus, doncs la percepció és diferent. Com aquest cartell que vaig trobar aquí a l'entrada de la universitat un dia, sé si n'he pas la verité, no? en l'època de la postveritat, doncs en aquest moment parlarem d'Álvarez del Valle, amb la seva signatura, de la seva visió particular de la Rússia revolucionària, és a dir, de la URSS l'any 1926. És per això que, a grans trets, qui és Álvarez del Valle? Álvarez del Valle era un jurista, periodista, diplomàtic i polític espanyol que va estudiar dret a Madrid, doctor a la Universitat de Valladolid i estudis a la London School of Economics, però que abans de la seva carrera política, ja veureu quina carrera és la seva llarga trajectòria política, va ser corresponsal a molts mitjans internacionals. És per això que nosaltres ens hem de centrar en el seu viatge a Rússia, que relata en dos llibres, el primer, La senda roja, però sobretot ens centrarem en el segon, en La nova Rússia. En el seu primer viatge, que fa l'any 1922, doncs, en una missió nazis que es diu d'ajuda al poble rus i contra la intervenció imperialista, com tots deveu conèixer, l'any 1921 hi va haver una fam extrema a Rússia amb un percentatge elevadíssim de morts a la població, i ell va anar allà doncs, en aquesta missió d'ajuda. I en segon lloc, destacar el fet de que admirava Rosa Luxemburg i a Vladimir Ilyich Ulyanov, a Lenin, i que
per donar una data curiosa, l'any 1931, curiosament, el 14 d'abril, quan es proclama la República, se'l troba a la plaça del Sol, a la Puerta del Sol, a Madrid, fent un discurs damunt d'un cotxe, justament en contra de la monarquia. L'importància d'Álvarez del Bayo. Bàsicament és que va ser ambaixador de la Segona República Espanyola, tant a Mèxic com a la Societat de Nacions, i fixeu-vos que poso la URSS perquè ho anava a ser, però quan li ho van oferir l'any 1934 és quan arriba al poder la CEDA i ell es nega a ser ministre d'Afers Exteriors a la URSS per tractar-se d'un govern prefeixista, assegura. De manera que bueno, la seva importància és quan està a Mèxic i sobretot a la Societat de Nacions. També perquè és important, doncs perquè cap al final de la seva vida política, ell es va afiliar, com hem dit, al PSOE en contra de la dictadura de Primo de Rivera, però al final de la seva vida política i de la seva vida vital, pròpiament, valgui la redundància, el PSOE el veia com una persona non grata, bàsicament per ser massa d'esquerres, ja que era contrari a la visió carrillista de la Reconciliació Nacional i, per tant, en definitiva, del Café para Todos que proposava la reforma autonòmica. Fixeu-vos que, curiosament, a part d'haver donat voltes per tot el món des de l'any 22 i passant per l'any 36 a Ginebra amb la Societat de Nacions, fixeu-vos que quan té 82 anys, i això és un aspecte rellevant, si no he fet malament el càlcul, funda el FRAP, que com tots sabeu és el Frente Revolucionario Antifascista y Patriota, és a dir, un grup terrorista, que amb 82 anys funda un grup terrorista doncs no està gens malament. Així ja veieu una miqueta quin és el caràcter d'aquest personatge, de Julio Álvarez del Bayo, i per què és important que el tractem en aquestes jornades. En definitiva, era un marxista-leninista, un antirevisionista, un republicanista. Per resumir-ho i fer-ne una síntesi, per mi és un intrèpid viatger, un intel·lectual, un teòric, un oportunista, en definitiva, un caminante com el de Machado. Podríem titllar-lo d'outsider o un freerider, després intentarem argumentar per què. La introducció del llibre, de què parla Nueva Rússia? Ell, cito literalment, diu que no és este libro de tesis o propaganda. Ja veurem si ho és o no, de tesis o propaganda, perquè quan una cosa es diu que no és una cosa, sovint és que ho és. Menos aún aspira a agotar el tema que lleva por título, la Nueva Rusia. Los aspectos de la Nueva Rusia son casi tan vastos como sus horizontes. Es simplemente un libro de impresiones vividas por un periodista. Llavors encara es considera periodista, no en la vessant polifacètica. I, bàsicament, se sent atret per aquesta predilecció per les coses russes, com bé diu. Com veieu, aquest és el context. Reitero, l'any del 1917 al 1926. I anem a veure quina és l'estructura d'aquest llibre, que són 12 capítols, però que no tractarem en detall tots ells. Anem per parts. Comencem per l'inici. Comencem pel començament, valgui la redundància. En camión por la estepa y las dos revoluciones, els dos primers capítols. Semblarà un xiste, però el llibre comença amb un espanyol, un anglès i un noruec al maleter d'un camión. Concretament són Álvarez del Bayo, un representant de Mr. Gorbin, un representant del doctor Nansen, que concretament es deia Mr. Gorbin, i un noruec del qual no en cita el nom, però he posat el Ronald Amundsen, que tots el tenim al cap, per fer-vos la idea, que sembla que comenci com un acudit, com l'Eugenio, però que en realitat us heu d'imaginar tres joves viatgers, intrèpids, caminant, bueno, de fet caminant no, amb camió per l'estepa russa i parant a un conjunt de, ells anomenen aldees, de petits pobles, amb cases construïdes pels propis habitants, i el que fa és explicar justament la vida quotidiana d'aquests protagonistes. En quin context ens trobem i, per tant, què és el que diu ell sobre la Rússia l'any 1920, aproximadament, de fet, l'any 1917. Una població del 90% de camperols, dividits entre els kulaks, només era un 5%, de fet, fins i tot menys, no? Que són els pagesos més rics, amb tendències i concepcions burgeses, però la resta són pagesos pobres, alguns d'ells, sense ni tan sols arada per llaurar. Aquest és el clàssic quadre que tots coneixem d'Ilia Repin, no? Sobre la processió de Pasqua a la regió de Kursk. Què és el més important que sapiguem d'aquest context? I és que és un context d'autosuficiència, que es teixeix a casa, que es construeixen pròpies ells mateixos les cases, que reparen la pròpia maquinària agrícola i que hi ha el que es diu l'anomenat efecte tisora. I és que els productes agraris són molt, molt barats en relació als productes manufacturats, de manera que els és molt difícil als pagesos
comprar articles manufacturats i també maquinària agrícola, de manera que genera un peix que es mossega la cua que impedeix l'evolució dels pagesos i, en definitiva, de la societat russa. En segon lloc, la concepció espiritual. Fins i tot són tan espirituals que fins i tot sembren, no en funció del calendari, bueno, de les estacions, sinó segons els calendaris sants, que té a veure, però perquè entengueu la concepció i la idea inicial de la Rússia a aquella època. I en definitiva hi ha una situació de desigualtat social amb un desnivell de béns impressionant. En un d'aquests pobles, en una d'aquestes petites aldees que menciona, es troba un personatge com aquest. Aquest és obvi que tots el coneixereu per imatge, després ens el tornarem a provar, per tant el deixem aquí a l'aire, qui no el conegui haurà d'esperar-se fins que el tornem a trobar. Però es troba un personatge que es diu Stefan Nikolayevich, que no és aquest. I el fa servir com un exemple de pagès rus, un pagès de 86 anys, analfabet, com dos terços de la població russa d'aquella època, i li explica la Rússia anterior l'any 1861. Ja veurem que fem un salt anacrònic en el temps i veureu per què és important. Ell diu que el campesino russo era la propietat de su señor. És a la vez el senyor, és su amo i su juez. I a la vegada l'amo tenia la capacitat de procrear amb les seves, no criades, sinó les seves pageses, les seves camperoles, les seves súbdites, fins i tot tenia allò que en diem dret a cuixa aquí, que més o menys tots coneixem, doncs el dret a cuixa a tastar sexualment, literalment, com eren les seves súbdites. Com veiem, és un aspecte anacrònic avui en dia, afortunadament. Què més explica? Explica doncs, que en aquestes aldees, en aquests pobles, no, es troba la cordialitat de fer el cafè. No? Nosaltres podem pensar que fer el cafè és tan idíl·lic com això, com fer un cafè amb un dels ossos russos, però en realitat no és així, perquè en aquella època eren tan pobres que no tenien ni sucre per posar dins el te. Què és el que feien a les famílies russes de l'interior de l'estepa? Doncs tenien un fil lligat de terrossos de sucre i el que feien és que tal com bevien un xarrup de te, acte seguit feien una llapada al sucre per notar una miqueta la dolçor. O sigui, fixeu-vos la pobresa extrema en la qual vivien. No? I a la vegada, dins aquesta pobresa, doncs, òbviament, la imatge tradicional del vodka rus. No? Fixeu-vos que és un detall important això del vodka rus, perquè és la principal font d'ingressos del tsarisme en aquella època. Fins i tot el tsar es planteja per moments prohibir la beguda del vodka, però veu que queda en bancarrota i de manera que el segueix reimplantant, malgrat això vagi en detriment de la salut dels seus ciutadans. Aquesta reforma de l'any 1861, en primer lloc, del tsar Alexandre II, sembla ser que el que fa és que els pagesos, els camperols, surten de l'esclavitud. Això és el que explica aquest personatge, que és el Stefan Nikolayevich, però en realitat veurem que no és del tot així. No? Ells, en definitiva, tenen la possibilitat de comprar terreny, o així és en la teoria, i tenen la possibilitat d'explotar el terreny a canvi d'un rèdit, que sempre diuen que és excessiu. Per tant, estem en una situació conjuntural a inicis del segle XX, on el 90% de la població rural, on hi ha escassetat de la terra, menys de 10 hectàrees per família, o sigui, misèria absoluta, no en tenen ni tan sols per menjar, i per tant, hi ha una situació de fam i de subsistència. Com hem dit, dos terços de la població és analfabeta, l'alcoholisme és imperant, perquè és una renta beneficiosa pel tsar, i a la vegada la prostitució és una activitat habitual. Per exemple, es relata doncs, que a Moscou es troben dones pageses que temporalment se'n van a la gran ciutat a exercir la prostitució per tenir una mica d'ingressos i poder viure la resta de l'any. O sigui, veieu que la situació de fam a la Rússia, sobretot a la primavera del 21, però també en etapes anteriors de carestia, és molt greu. Hi ha conflictivitat social, lluita de classes i, en definitiva, cal reequilibrar els béns i les terres. Fixeu-vos que això, en teoria, abonaria un territori favorable al comunisme, però el cert és que ell viatja per tot el territori rus i fa parada en un dels llocs, en una de les 7 comunitats comunistes exemplars, com és a Borispol, però també és extensiu a molts llocs de l'interior rus on hi ha pagesos, on diu que no estamos contentos, tenemos poca tierra, no podemos trabajar como quisiéramos, no hay manera de mantener el ganado. Además, nos habíamos acostumbrado a ser libres, a que respetasen nuestros principios. És a dir, que hi ha un rebuig al comunisme, malgrat la incoherència, i fins i tot el que diuen és que com hi ha algun modo de vender estas tierras, nos iremos a América. Això ho tenim a la pàgina 45. A la vegada que tenim un rebuig al comunisme, podríem entendre doncs, que hi ha una predilecció cap a l'americanisme, no? Però tampoc és així.
perquè hi ha un rebuig justament a l'americanisme. Per què? Doncs bàsicament perquè el tiempo no tenia valor ningú en Amèrica i Rússia caeria en l'error d'americanitzar-se. Per aquell entonces la premsa soviètica hablava mucho de americanització, de acelerar el tiempo. Fixeu-vos que part del relat que fa Álvarez del Bayo sobre la nova Rússia és que una de les característiques que ha de tenir el viatger que va a Rússia és no tenir pressa. Perquè normalment la gent quan hi quedes arriba tard, quan et porta un taxista arriba tard, o sigui que el temps no brilla per la seva absència, justament, no? Per la seva puntualitat. I aquestes són les banderes, en aquest cas la de la Unió Soviètica justament al voltant de l'any 1920 i aquesta és la de justament l'americana al voltant de l'any 1920, en aquest cas el 1912. Encara estem al principi, però no us preocupeu perquè després no hi ha tant volum ni tanta concentració i sovint és reiterar el que ja sabem, no? Però en aquests primers capítols, en Un camí por la estepa, en definitiva ve a dir que els decrets no es compleixen, els decrets que es prometen no es compleixen per part del poder, hi ha confiscacions del gra i la producció decau per falta d'incentius econòmics. Els pagesos, en definitiva, què passa? Que demanen terres i incentius de mercat. I per això, l'any 1921, anys després de la Revolució Russa, el que implanta Lenin justament és aquesta, la nova política econòmica, que és la NEP, on el govern renuncia al monopoli del gra, després tractarem breument això, el camperol paga un percentatge a mode de tribut al govern i a la vegada el camperol recupera una lliure disposició del producte que li permet vendre l'excedent i per tant fer-se una miqueta ric. En definitiva, per generar un increment de la producció. Veieu que estem en situació encara contextual de que, com més ell veu Rússia, no? En tota aquesta situació conjuntural, de tanta fam, de tanta misèria, diu que hi ha llargues cues per les racions del pa. Justament, concretament, diu les racions limitades no basten per a mantenir en pie les gentes en pie, en definitiva. No? I el que demana la gent a les vagues, tornem a fer un salt en el temps, l'any 1917, el que demana a les vagues del febrer i el març és que queremos únicamente víveres, nada más. Com reacciona la policia? Doncs bàsicament amb manifestacions, amb disturbis, matant a gent i per tant intentant desincentivar aquestes manifestacions. Però la gent què passa? Que segueix sortint al carrer perquè estan mortes de fam i segueix exigint que no queremos disturbios, solo queremos pan. Què és el que passa? Doncs que Nicolau II diu, com que estem tan malament, tal com ho explica Álvarez del Bayo, demana que dissolguin la Duma, però el seu president, Mikhail Rodzianko, el president de la Duma, diu que no, que els soldats s'estan negant a obrir foc al poble i estan matant els propis oficials i que per tant estan en una situació pràcticament d'anarquia. Aquesta situació, aquest és el telegrama que envia Nikolai Rodzianko, el president de la Duma, a Nicolau II justament per demanar-li que no, que el que ha de fer és prendre una decisió diferent per intentar solucionar aquesta situació de fam. La resposta del Nicolau II? Cap. Silenci absolut. De manera que aquí és on comença la revolució pròpiament de l'any 1917. Què demana la gent? Demana moltes coses. Fixeu-vos que aquí hi ha 8 punts, però n'hi ha moltíssims més. En definitiva, el que demana és terminar la guerra, la Primera Guerra Mundial, el conflicte de la Gran Guerra, introducir orden en l'administració. Això és el que diu Álvarez del Bayo que demana la gent. Jo no tinc tan clar que la gent demanés que hi hagués orden en l'administració, però és el que diu Álvarez del Bayo, per tant jo tradueixo simplement el que diu. I per últim, propietat de les tierras per a les campesines. Això és obvi que sí que ho fa. Qui era el cap de govern en aquell moment? Kerensky. I Kerensky què diu sobre terminar la guerra, introducir orden i propietat de la tierra? Doncs que re d'introducir orden en l'administració, re de propietat en la tierra per als campesinos, i sí, que potser podem mirar d'interminar la tierra, però no ho acaba fent. Per què? Perquè és un home de pocs fets i de moltes paraules. Un gran orador, com tants d'altres que hi ha en aquest llibre. Què passa a la vegada, no? En aquest context de les dues revolucions? Hi ha un intent de contrarrevolució per part dels revolucionaris. I Kerensky cau en el perill de prometre molt, com els polítics actuals sovint, no? Doncs de moltes paraules i pocs fets. I cau en el joc de les dues bandes de deixar-se estimar en part pels contrarrevolucionaris, és a dir, els reaccionaris. I què fa? Doncs un joc a dues bandes. La pròpia vanitat humana el fa actuar de semidictador i a la vegada volia doncs, quedar bé tant amb els revolucionaris com els contrarrevolucionaris i malgrat finalment es decanta pels soviets, el que es demostra és que no cal creure en els sants, com sempre diu en Josep Pic, i que totes les persones, tenim, malgrat creure en la revolució russa, poden tenir un punt d'incoherència i també de mantenir-se en el càrrec.
Aquí tenim diverses cites que després permetran il·lustrar-se en el capítol escrit, però crec que val més que anem per feina. Qui agafa tota aquesta onada popular revolucionària per explicar alguna cosa i per fer-se amb el poder? Doncs Vladimir Ilyich Ulyanov. D'aquesta manera, què diu la gent? La gent, reitero, demana abajo la guerra, abajo ara el govern de Kerensky perquè no compleix doncs, el que promet, i todo el poder a los soviets. Què és el que fa Lenin? Doncs el que diu és, farem un armistici, preàmbul de les negociacions de pau per la Primera Guerra Mundial, però que arriba una miqueta més tard, ja sabeu que bastant més tard, el dret a possessió temporal per part dels camperols de les terres, dret a possessió, no propietat, després explicarem quin és el matís. I per últim, que permet el control de les fàbriques a obrers i a patrons, perquè es queixen que el control de les fàbriques, dels horaris, dels sous, etc, etc, només es fa mitjançant els patrons i llavors això genera un desequilibri pels obrers. En definitiva, el que fa Lenin justament és complir amb les demandes populars que demana la gent. És per això que arribem al punt en el qual Álvarez del Bayo se sent cridat a fer uns quants retrats, que ell titula Siluetes, que són aquests 7 personatges, dels quals jo 3 o 4 desconeixia per complet. Però us els sintetitzo segons les paraules del propi Álvarez del Bayo. Lenin, tots el coneixeu, primer ciutadà de la República Soviètica, no? En l'homenatge a Lenin al seu mausoleu, 3 milions de persones, crec que és una exageració, però en qualsevol cas el que relata és que 3 milions de persones fan cua a menys 30 graus sota zero, imagineu-vos la passió que sentien per Lenin, i el que diu d'ell, bàsicament, és que cada pensamiento suyo forma parte inseparable del ideario comunista. Su doctrina ha ido convirtiéndose rápidamente en una especie de sagradas escrituras. És a dir, en el fons, critiquen les sagrades escriptures de l'Església, però a la vegada imposen noves escriptures que són les de Lenin. I això, em pregunto jo, si no és un canvi lampedusià, allò del tot ha de canviar perquè res no canviï, i em recorda en part a la imatgeria popular de Mohamed VI quan viatges per Marroc, o a la imatgeria popular també de Muhammad Kemal Atatürk quan viatges per Turquia. Justament Kemal Atatürk és el mateix període, de manera que aquest enaltiment de la personalitat té moltes paral·lismes. Justament ell parla doncs, que Lenin és molt estricte, no? O com a mínim als seus inicis, que i li diu a Gorky que quien no está con nosotros está en contra nuestra, en certa manera com la lògica de Carl Schmitt, la lògica d'amic versus enemic, no? De generar els altres i nosaltres. També deia que les gentes que quieran independenciarse de la història no són homes, són fantasmes. Això ens aniria molt bé per l'assignatura de la història del segle XX, no? Que és la importància d'educar la gent i de tenir memòria històrica. No? Però tot i així, com hi ha dos terços de la població que són analfabets, és molt difícil que això es dugui a terme. I per últim, a la massa russa hay que mostrarle algo muy sencillo, algo que esté al alcance de su inteligencia, el soviet i el comunisme. És a dir, per una banda vol instruir el poble, però per altra banda s'erigeix com a superioritat moral respecte al poble i per tant se sent superior al que és el poble. En definitiva, Lenin és presentat com un déu, però com diu el mateix Josep Pic, no creiem en els déus ni tan sols en els sants. I fixeu-vos que aquest és un aspecte molt, molt interessant que m'agradaria que escoltéssiu. No sé si tenim la possibilitat d'escoltar-ho, crec que no serà possible. Però, aviam si puc posar aquí, veus? Us puc posar, aviam. No sé si hi ha altavoces, però crec que és rellevant que l'escolteu, perquè justament el que fa Lenin és presentat... Bé, no el tenim. En qualsevol cas podeu buscar Sonata per a piano número 23 en fa menor, opus 57, que és l'Appassionata. Doncs volia deixar-vos la música per sota, que li agradava tant a Lenin escoltar, perquè malgrat és presentat com un semideu, ell és humà amb passions i incoherències. Justament, ell deia que muchas veces en que no puedo oír música porque ablanda y actúa demasiado sobre los nervios, i sovint tindria ganes de dir-li a la gent coses maques i no la conflictivitat social que s'està vivint. És per això que se les puede, ell, en aquesta passió i en aquesta incoherència humana, doncs considera que se les puede conceder a los campesinos el derecho a disponer de una parte de sus granos después de haber pagado al Estado la cuota señalada como impuesto en especie. És el que ja hem dit, per tant, ja anem recopilant part de la informació. I, justament, en aquesta lògica incoherent, doncs ell, malgrat creu en la teoria, diguem... Algun d'aquests mandos no serà el de volum? No, és igual, és igual. De fet, ara de seguida passem de diapositiva,
Però, en definitiva, ens hauria anat bé escoltar una miqueta de música, però quedeu-vos amb la idea que ell, malgrat ser un teòric i un idealista, sovint té incoherències teòriques i, per tant, assenyeix més a la pràctica que a la teoria. I per això defensa la NEP, la nova política econòmica, i per això defensa, en definitiva, que els pagesos puguin tenir la possessió, que no la propietat, de les terres. Hem dit que hi ha una mescla entre teoria i la pràctica, que era un gran idealista, no? Deixem les cites ja pel text escrit, però quedeu-vos a vosaltres que ell considerava que primer convenia la revolució política i segon la revolució social. I de fet, primer convenia fer-ho a països pobres com la URSS en aquell moment, com Rússia, i després traslladar la revolució a països avançats. Com calia fer la revolució? Doncs justament com defensava el seu amic, que com podeu comprovar i segur que coneixeu vosaltres, és Stalin, Dugatsvili, que el que deia és que s'havia d'implantar la dictadura del proletariat justament perquè era necessària per assegurar la revolució davant dels perills interiors d'intervenció exterior i per desallotjar els residus de la influència feudal capitalista. En definitiva, ja tenim la imatge de Lenin. En segon lloc, i amb moltes menys diapositives, cada cop hi ha menys diapositives de cada cosa, no us preocupeu, en segon lloc trobem a Trotsky, que per ell, per Álvarez del Bayo, és el líder més popular entre les masses de Rússia. És el president del Soviet de Moscou, i el que diu bàsicament Bauer sobre Trotsky és que és l'organizador militar i el caudillo innato, la forma en què crea un ejército de la nada, organizándolo e instruyéndolo en momentos de dura lucha, és absolutament napoleónico. Com bé sabeu, en època de la revolució hi va haver un problema amb la jerarquització, que tots havíem de ser iguals, llavors l'exèrcit no era igual, i ell va ser el que va organitzar l'exèrcit roig i li va donar una certa jerarquia sense que això anés en contraposició a la jerarquia d'igualitarisme que volia imposar el comunisme. Trotsky va mantenir, a més, la moral alta durant el conflicte de la Primera Guerra Mundial. I el que feia és, justament, els seus discursos, que ja estic molt interessat en l'oratòria i en els discursos orals dels polítics, en l'equilibri entre la fraseologia revolucionària i el sobri llenguatge militar. Bàsicament, el que diu es guardaos de seguir retrocediendo, guardaos de abandonar Petrogrado, pues la rendición de la ciudad, aunque fuera temporal, significaría la pérdida de millares de vidas obreras y de inestimables valores artísticos. Recordad que es a vosotros a quienes toca el gran honor de defender la ciudad que vio la luz de la revolución obrera y campesina. I això ho diu quan ell no es posa a primera línia de foc i, per tant, no està disposat a donar la vida. Teniu les pròpies incoherències dels polítics, no? En qualsevol cas, Trotsky és un personatge polifacètic, que és capaç de recórrer el front, que és capaç d'assistir a les sessions del Consell de Defensa, dirigir la paraula a 100 llocs diferents, però a la vegada és un personatge individualista, que demana llibertat d'acció al partit, és un home resolutiu, que vol rellençar en Rússia econòmicament i és, en definitiva, un home d'acció amb un llenguatge dominador. És criticat per la vella guàrdia del PQS, del Partit Comunista de la URSS, bàsicament perquè volia democratitzar el partit. Ell cita literalment que el Partit Comunista vive en dos pisos. En el de arriba se toman las decisiones y los acuerdos, mientras que en los de abajo solo se oye hablar de ellos. I per això ell el que volia semblava voler substituir Lenin i la dictadura col·lectivista del proletariat per una revolució permanent per part del poble. Pateix diversos aïllaments voluntaris i alguns de no voluntaris. Se'n va a diferents llocs, com per exemple a l'Amèrica Llatina o a l'Amèrica Central. Publica el llibre de 1917 per donar la seva visió sobre la revolució, però sobretot, com tots sabeu, és assassinat per Ramon Mercader, un espia català, a Mèxic l'any 1940. En darrer lloc, però no en darrera importància, Stalin, Dugatsvili, que és el responsable del bon funcionament del partit. De fet, Dugatsvili és invisible fins la mort de Lenin, quan incrementa la seva influència en el partit. De fet, és un teòric a la vegada que pràctic, però sobretot és un pràctic. Per això acaben abolint la NEP i acaba implantant el Pla Quinquenal. En definitiva, el que ve a dir de Stalin és que ell i la unitat del partit han arribat a ser, amb el temps, una mateixa cosa, i d'aquí la importància del propi Dugatsvili. Parla de Chicherin, que no en parlarem perquè val més que ensenyim el temps, funcionari model i és, en definitiva, el ministre d'Afers Exteriors, que és l'encarregat dels reconeixements de les repúbliques soviètiques i és el que imposa un rebuig a la Societat de Nacions, no cal que us quedeu amb la idea, a Dzerzhinsky, que és el fundador de la Txeca, però que en realitat passa de ser un delinqüent a un funcionari exemplar, i finalment Zinoviev, que és el deixeble i exemple d'ortodoxia de Lenin, ja que és l'encarregat de la propaganda i els circulars dels membres del partit, els fulletons de polèmica.
En definitiva, per a part de Dizino Dev, va formar part del triumvirat director del 14è Congrés, juntament amb Stalin i amb Kamenev. No ens podem detenir en això. Detenim-nos tampoc en Radek, però això en qualsevol cas, si voleu, us puc passar el PowerPoint, que era qui era el cronista dels triomfs bolxevics. De fet, era capaç de presentar les contradiccions de la revolució com l'encarnació més senzilla de l'harmonia comunista. No? En resum, de qui us heu de quedar d'aquests retrats, d'aquests personatges? Stalin, en primer lloc, responsable del bon funcionament del partit; Lenin, primer ciutadà de la República Soviètica; i finalment Trotsky, líder, el líder més popular entre les masses, que jo titllo una miqueta de freerider, no? Que anava una miqueta a la seva, justament com el Beret del Valle. A partir d'aquí, crec que us interessarà, i ho farem més breu i més amè perquè no és tan feixuc, no? Com es viatja i com es viu a la Rússia revolucionària de 1917 a 1926, concretament en els dos viatges que participa Álvarez del Valle, el primer el 1922 i el segon l'any 1926. De fet, aquí el títol no s'escau en res al contingut, perquè ell parla de Moscú, però per parlar de Moscú el que fa bàsicament és dir quina és la qualitat dels trens de Rússia. Doncs a les línies principals, una qualitat fantàstica, sobretot l'any 1926. Però quan te'n vas a un quilòmetre de les línies principals, què et trobes? Doncs que els humans són transportats pràcticament com bestiar. Els hotels com són? Doncs, per exemple, l'hotel Europa, que és el que ell està a Leningrad, Petrograd, Sant Petersburg, diu que és més agradable i més barat, a diferència del Savoy, que és el que està a Moscú, al Moscú, que és molt més car i en realitat només et pots trobar amb intel·lectuals, amb diplomàtics, i no et pots ajuntar amb la classe obrera. Justament, si et vols ajuntar amb la classe obrera, has d'anar en línies no principals dels trens, que ja hem explicat en ponències anteriors, per tant no m'hi detindré. Què explica de la vida nocturna de Moscou l'any 1926? Doncs que afortunadament no hi ha vida nocturna i que és molt avorrida, perquè diu que por fin se ha puesto fin justament a esa escandalosa exhibición de trivialidad que ultrajaba y hería los sentimientos del pueblo. Com veieu, doncs, no volia fer un pamflet, però gairebé elogia constantment a això, no? Al Partit Comunista. I què diu dels viatgers? Què diu dels viatgers que viatgen a Rússia, no? Doncs que el visitante extranjero no sufre las consecuencias de la dictadura. Se le vigila y se le observa, pero no se le molesta. Al contrario, con las autoridades soviéticas suele distinguirse por el trato correcto, en definitiva. No? Tot i això, el que us heu de quedar amb els viatgers és que si tens una opinió política el que has de fer és no dir-la, perquè ja saps que t'atens a que et puguin criticar i a generar algun conflicte. En contraposició de la moda dels viatgers, com aquí una imatge del propi Álvarez del Valle, aquest de les ulleres, a la Rússia, doncs tenim les dones que a la moda destaquen perquè com hi havia pobresa no hi havia mitges, i com que no hi havia mitges s'havien de posar mitjons. Ho ha parlat el Pic i ho ha parlat altres ponents. Doncs fixeu-vos aquí la imatge de les dones amb mitjons, que ho troba bastant elegant, Álvarez del Valle. I destaca de l'aspecte de l'esport que hi ha dos motius pels quals el Partit Comunista potencia l'esport. En primer lloc és pel motiu sanitari, és a dir, que els individus són més forts, i en segon lloc per un motiu industrial, perquè aquesta fortalesa de les joventuts dels habitants de la URSS doncs s'acaba convertint en més capacitat de treball per la gent i, per tant, en més producció pel partit. També parla d'aquest mot. Ell ens parla de Isvorshik, sóc incapaç de pronunciar-ho, que com bé deu saber el Gennady, suposo que sap que són els cotxers, al fons són els taxistes de l'època, no? Què diu dels taxistes? Bàsicament que són com els tractants de Marrakeix, això ho vinc a dir jo, perquè et negocien fins l'últim ruble el preu per transportar-te, i a la vegada no esperis que siguin puntuals, perquè el més probable és que com a mínim facis mitja hora tard a tots els trajectes on vagis. De totes maneres són imprescindibles. I a més, parla de que són bastant pillos en el sentit que intenten robar-te oficialment, no? I en contraposició d'això, què pot fer el viatger? Doncs afortunadament hi ha el milicioner, que no sóc capaç de pronunciar-ho en rus, però... Milicioner. Com? Així, no? Milicioner. En definitiva, milicioner. En definitiva, ve a ser el guàrdia de seguretat, que és el que et defensa respecte a tots aquells que et volen robar a la Rússia revolucionària, que també n'hi ha. Quin problema hi ha? Que aquests guàrdies són extremadament estrictes, i això es manifesta tant amb la visió de la família que tenen, és a dir, que no se podia ser hombre ni mujer más allá de los límites convencionales del partido. Al principio se dieron grandes facilidades para contraer matrimonio y divorcio, pero al poco tiempo los divorcios aumentó, de manera que van limitar
la capacitat de divorciar-te. De fet, calia ser tan estricte en aquella època? Doncs diuen que fins i tot Zinoviev, que n'hem parlat abans, es va arribar a inventar el concepte de contrarrevolució inconsciente. Fins i tot hi havia gent que era detinguda per conceptes totalment inventats. No sé si us sona, i ho podeu vincular amb algun concepte actual, però en aquell cas un 90% dels detinguts ignoraven el motiu de la seva detenció. Avui no sé si el 90%, però sí que és cert que avui en dia i al nostre país hi ha gent doncs, que segueix estant detinguda encara no se'n sap el motiu. No? Llavors es pregunta Álvarez del Bayo, qui salvarà la revolució si està tan malament? No? Doncs bàsicament el com som molt, que són els joves, aquell conjunt de joves que sovint eren mantinguts i sobrevivien amb una tassa de te i un tros de pa al dia, fixeu-vos la misèria, malgrat la revolució, i dones que, com la Trotskaya, defensen i garanteixen que l'art no se'n vagi o no es vengui. A ella se devia ja la conservació de numerosos palacios i cases senyoriales, cuyo deterioro hubiera supuesto una gran pèrdua artística. De fet, l'Hermitage de Petrogrado, gran part del contingut de l'Hermitage, és salvat gràcies a Trotskaya i altres dones d'aquesta èlit dirigent del Partit Comunista. De fet, en definitiva, qui salvarà la revolució? Ell no diu les dones pròpiament, però es destila i s'entén que són les dones i els joves. I en aquest context, i ahir parlàvem d'Abdelkrim, que Abdelkrim havia viatjat, doncs justament en aquest despertar d'Orient, la propaganda bolxevic havia sabut captar els anhels, els vells anhels d'independència de molts països. Doncs què fan aquests països que volen la independència? Gent com Abdelkrim, els seus líders, viatgen a la URSS bàsicament perquè amb l'excusa de que volen fer una república agrària amb el patró bolxevic. Això és el que diuen. Però en realitat, què volia Abdelkrim? Rubles, rubles i més rubles. De fet, no només Abdelkrim volia rubles. Macià, quan viatja a la URSS, en Bukharin, també va buscar rubles, no només suport intel·lectual. Finalment, parla de Leningrado també, i parla del Palau d'Hivern i d'Hermitage, que ja hem parlat, doncs, gràcies a la dona de Trotsky se salva gran part del patrimoni, tot i que la intel·ligència russa, aquesta èlit intel·ligent, vivia amb 4 rubles al mes, vivia amb molt poc sou, de fet, com gran part dels professors universitaris d'avui en dia, i els que estem fent la tesi doctoral o el màster, doncs, que vivim amb quatre xavos, es podria dir. Malgrat això, es conserva a l'Hermitage doncs, quadres de Rembrandt, de Tiziano, de Velázquez o de Zurbarán. És a dir, una gran riquesa que, per sort, no s'ha perdut malgrat la revolució popular. I, en definitiva, els pinta com herois. En aquest cas, fixeu-vos que no està venent la revolució com un pamflet programari i defensant la revolució, sinó també veu els clarobscurs que comporta doncs, donar el poder a gent que a vegades no estava del tot instruïda. I per problemes de cessió d'espai, gràcies a la cessió del Palau d'Hivern, doncs es pot encabir totes les obres que té avui en dia l'Hermitage. Què parla? També ens parla de la família i de la lluita de classes, concretament ens parla de les famílies aristocràtiques. Justament en aquest afany per igualar a tothom, el que fa el Partit Comunista doncs es diu passem a igualar a tothom i no igualem per dalt, sinó igualem per baix. I si hi ha pobresa, doncs hi ha pobresa per tothom. En què es tradueix això? Doncs que els fills i descendents de burgesos o d'aristocràtics no poden anar a la universitat i fins i tot no poden ni vendre els seus productes de luxe. En definitiva, a la vegada venen a defensar el projecte de Donald Trump, anticipant-se 100 anys al que està passant avui en dia. En la seva nostàlgia pel Make America Great Again, ells el que volien és el Make Russia o Russia Great Again, perquè el que volien era reinstaurar la nostàlgia monàrquica o la nostàlgia tsarista i reimplantar la monarquia del tsar Nicolau II. Per tant, estem, malgrat hi hagi una revolució, no està tan clar si avança tant la revolució, sobretot a nivell ideològic, perquè hi ha una fascinació tant per l'autocràcia com per la religió. I arribem al punt gairebé final i culminant del llibre d'Álvarez del Bayo. És quan ell parla del moviment literari, de l'Església, de com s'educa el poble i del teatre. Prometo ser una diapositiva pràcticament per cadascun d'aquests apartats. El moviment literari pràcticament diu que a l'època post-revolució no val la pena parlar de res. Únicament val la pena parlar d'aquest poema d'Alexander Bloch, que es diu Los 12 de l'any 1918. I exemplifica clarament el que està passant a Rússia. I és que el seu primer paràgraf diu: Noche negra, nieve blanca, viento, viento, nadie se tiene en pie, viento, viento sobre cuanto Dios crió.
fixeu que parla de la nit negra, a la vegada de la neu blanca, del fred que fa a l'hivern allà, i a la vegada la conceptualització de Déu, que malgrat hi ha una revolució antireligiosa, segueix creient en Déu. I el seu darrer paràgraf culmina amb «Para la condenación de los burgueses, fuego al mundo le pegaremos, fuego al mundo bañado en sangre y bendigamos Dios desde el cielo». És a dir, primer revolució social i la revolució, en certa manera, religiosa, ja la deixarem per un altre moment. Parla també de Dostoyevsky i parla d'ara sí Tolstoi, el personatge que hem vist abans. No? Diu que l'únic rellevant en aquesta revolució és Dostoyevsky i és Tolstoi, que són pre-revolucionaris. I el que diu Dostoyevsky, ja anunciant messiànicament el que passaria, diu que serà un desorden la revolució, una commoció com el mundo no ha conocido, Rússia se cobrirà de tinibles i llorarà per su antiguo dios, que és el que acaba passant. I què passa amb la Iglesia Rússia? Doncs l'anatema característic de Karl Marx, tots coneixen la frase de «la religió és l'opio per al pueblo», però en realitat què passa amb la Iglesia Russa? N'hem parlat, que la religió en realitat és el pueblo. I de fet, quan el Partit Comunista proposa l'obertura dels sarcòfags dels sants per començar la revolució antireligiosa, el que fa és oposar-se a aquesta obertura dels sarcòfags i defensar els seus sants. I a la vegada, quan el campanar del Kremlin, cita literalment Álvarez del Valle, sona a les 6 del matí i a les 6 de la tarda, la gent ràpidament s'aixeca i se'n va a missa per presenciar aquest espectacle tan magnificent. I a la vegada, la religió russa el que servia bàsicament era a través del seu Pope Tikhon, que jo cito els noms tal com el cita Álvarez del Valle, el que servia bàsicament era per controlar la ciutadania a través del tsar. I a diferència del que proposa el Partit Comunista, hi ha la Nova Iglesia, que es contraposa a Tikhon, però en realitat les dues el que fan és intentar controlar la ciutadania a través de la religió. Què fa amb l'educació? Doncs bàsicament s'educa a través del Komsomol, que són els joves de 14 a 18 anys, l'organització juvenil del PQS, que s'acaba dient Unió de Joves Comunistes-Leninistes, i també instrueix els joves, els menors de 14 anys, en el moviment dels pioners, però quedeu-vos amb la idea de que Lunacharsky, no sóc capaç de pronunciar-ho, disculpeu, el que fa és lluitar contra l'analfabetisme, aquells dos terços de la població que, com bé sabeu, caracteritzaven la ciutadania russa. Quedeu-vos amb la idea que els problemes de l'educació del poble és que els mestres estan en contra del comunisme, de que tenen els mateixos locals, per tant, no poden implementar totes les millores que podien i a la vegada hi ha manca de recursos. Per tant, en què ens trobem? En que el concepte d'escola única, on no hi ha diferències socials, no es pot portar a terme tant com voldrien. Per una banda, tots els infants a partir dels 8 anys van a escola, sense distinció de sexes, l'escola és gratuïta, tot i que veuen que hi ha problemes de liquiditat i l'any 1925 es fa pagar a part de la població la seva introducció en el món educatiu. Hi ha una voluntat col·lectiva de generar aquest ensenyament i a la vegada hi ha el tema aquest de que l'escola i la universitat està oberta a tothom. De fet, no a tothom, a tothom menys els fills dels aristocràtics i els burgesos. I on no s'ensenya la religió. En definitiva, en aquest projecte d'Educando al Pueblo, de l'escola única, hi ha una escola experimental, com n'hem anat parlant al llarg de les altres ponències, on s'intenta inspirar i adoctrinar la cultura de classe, en aquest cas sí adoctrinar, i també s'intenta educar el golfillo, que són aquests nens que arriben orfes a la gran ciutat, en un intent de que tothom tingui un ensenyament igualitari. I en el teatre, què cal destacar del teatre? Doncs que hi ha un gran augment de teatres, l'any 1914 hi havia 210 teatres, mentre que el 1920 6.000 teatres. Parla bàsicament que abans de la guerra podem parlar de Chekhov, amb les seves grans obres i les seves emocions que cap altre autor és capaç de dramatitzar, no cal que ens hi quedem, però sí que és cert que després de la guerra bàsicament podem parlar del gran Stanislavski, que defensa en definitiva que per a mi lo primero es que el cantante sea buen actor i gràcies a Stanislavski es representen a la Rússia revolucionària, postrevolucionària, grans clàssics com Carmen de Bizet. Conclusions d'Álvarez del Valle i, per tant, les nostres conclusions. Ell parla dels temes econòmics. Quines són les fases del repartiment de la terra i en relació al que hem parlat a l'inici? Doncs que en primer lloc hi ha un moment del 1918 on hi ha la llei de socialització que, com recordeu, es permet la possessió però no la propietat de la terra i això el que fa és que hi hagi un baix rendiment perquè si jo posseixo la terra però no em puc extreure rendiment i no em puc fer res, tampoc em serveix de res, per tant hi ha un baix rendiment. El 1921 s'imposa la NEP de manera incoherent per part de Lenin i el que es fa és que hi ha un cert impost dins d'aquest dret a possessió
però es permet disposar lliurement de l'excedent que tenen els pagesos i, per tant, el que fa això és augmentar el rendiment de l'aspecte agrari, de la producció agrària, i el 1928, que això ja és post Álvarez de Bello, hi ha el pla quinquenal, els plans quinquenals de Stalin, que el que fan és mantenir el rendiment en l'aspecte agrari i un desenvolupament industrial que, com ja sabeu, doncs, posa a Rússia al capdavant de la indústria mundial. I a la vegada manté en l'ètica teòrica marxista. El que fa bàsicament la política econòmica en aquells anys és intentar tancar la tisora. Recordeu allò de que els productes agraris eren tan barats i a la vegada els manufacturats eren tan cars? Doncs el que intenta fer és tancar aquesta tisora i minvar les grans diferències entre els productes manufacturats i els productes agraris. No ho acaba d'aconseguir, però la gran peculiaritat d'aquest sistema econòmic és que el monopoli del comerç exterior el té el govern. I gràcies a aquest monopoli d'exterior pot fer dues coses. Un, controlar políticament quins productes entren i quins no, per tant, quins luxes es poden prescindir, com el vi o els collars de perles, i a la vegada es pot tenir la balança comercial positiva que permeti, per tant, mantenir viu la revolució i la Unió Soviètica. Quedem-nos amb la idea que els ingressos i les despeses venen a, com l'Estat té la potestat de la balança comercial, gràcies al monopoli del comerç exterior, bàsicament el que ve a dir Stalin és que hi ha d'haver un equilibri, però que l'Estat ha de mantenir aquesta potestat. I aquí només volia destacar un aspecte, que és que aquí hi ha el repartiment de despeses de cadascun dels departaments. El departament que té més despeses és el de transports, correus i telègrafos, amb un 40%, curiosament. El segon és el de Marina, i quedeu-vos amb el, no el tercer, però un ministeri concret, que és el d'Educació, Higiene i Protecció Social. Malgrat la revolució, fixeu-vos que cal una revolució absoluta, no només política, sinó també social. I aquí destaca un aspecte, que les vagues no estan prohibides, però que en l'àmbit privat es realitzen, però que en l'àmbit públic mai es permet una vaga. És allò de que no penseu si no creieu en allò que diu el partit. I el que diu en el seu 14è Congrés Comunista, Stalin, és que debemos encontrar otras fuentes para aumentar nuestros ingresos y saldar el gran déficit que tiene la Revolución Rusa. En definitiva, i amb això ja acabo. L'altre dia estava llegint i el que vaig llegir és, si permeteu, us llegeixo sencer, que és que aquello que tiene un aspecto de un verdadero campamento, cada dos pasos se alza una cabaña improvisada, son fugitivos venidos de los lugares más remotos, que intentan penetrar, algunos llevan, que intentan penetrar a Rusia o on vulgueu. Algunos llevan tres meses aquí contando los minutos que les faltan para el momento de la partida, que nunca llega. El número de fugitivos pasa a los 5.000. Això us sona alguna cosa? Us sona a Idomeni? Us sona als Rohingyes? Us sona a l'actualitat? Doncs en realitat estem parlant de la Rússia del 1922, però el text és perfectament aplicable avui en dia. I aquest altre, diu, caminant pels camps de refugiats, diu, hi ha encuentros relatos espantosos. Hay quien ha venido recorriendo a pie centenares de kilómetros o viajando clandestinamente en plataformas de los trenes en un éxodo cruel y bárbaro hasta llegar aquí y ahora se encuentra con la salida cerrada. Això és el que estava passant llavors, però el cert és que també està passant ara. I això, es pregunta Álvarez de Bello, ¿va a dejarse a 5.000 persones morir-se de hambre en las mismas puertas de Polonia o en las mismas puertas de Grecia o en las mismas puertas de Birmania? Això ens està passant, de manera que la revolució que relata en el fons Álvarez de Bello encara té molta actualitat. I si us fixeu, aquestes cites que us he mencionat són literals del llibre. Per això, avui en dia, de fet en aquell moment parlàvem de 36.000 refugiats i 15.000 nens. Avui en dia podíem parlar de molts més i que segueix passant el conflicte. I a la vegada hi havia, afortunadament, associacions com la de Dr. Nansen, que és amb la que hi va Álvarez de Bello a Rússia l'any 1922, que socorren a la misèria que pateix Rússia. Qui ho fa avui en dia? Open Arms. I a sobre la critiquem. La situació sanitària era crítica. En aquell moment hi havia fam, hi havia tifus, el 80% de la mortalitat era degut al tifus, hi havia comerç clandestí. Avui en dia també hi ha comerç clandestí i no hi ha tifus, afortunadament. No tant, però també hi ha fam. De fet, fixeu-vos que relatant la pàgina 387, los niños con sus huesos combados, sus vientres hinchados y sus músculos hundidos. Això avui en dia no passa, oi que no? No passa. Passa d'altra manera, però també passa. En definitiva, què ha canviat amb la revolució russa?
Què ha canviat amb les paraules d'Álvarez del Bayo? Doncs que després del Congrés, amb un discurs que Stalin fa de 5 hores, o sigui, podeu aguantar un minut més, perquè ell fa 5 hores de discurs i no... I de fet, Álvarez del Bayo diu que no s'avorreix amb ell, espero que no us hagueu avorrit gaire amb mi. El 14è Congrés Comunista el que fa és bàsicament un projecte de domini del món, amb una possibilitat de federalitzar aquest món. És un projecte d'èxit, perquè és més important el partit que el país. És una revolució pràctica, on sense llibertat econòmica no s'entén la llibertat política, per tant es prioritza la pràctica abans que la teoria, i que es prioritza primer a Rússia i en segon lloc la revolució mundial. Però de fet el gran problema que es troba en l'època d'Álvarez del Bayo és que hi ha un 5% de kulaks, de pagesos rics, un 45% de pagesos mitjans i encara un 50% de pagesos pobres. Per tant, el gran problema de la Rússia la 1926 és com fer partíceps aquests camperols mitjans per implantar la revolució russa. Quines són les conclusions que en podem extreure tot això? Doncs mireu, que a Rússia, o de fet al llibre, hi ha quelcom més que mucho ruso en Rússia, no? I que los polvorones de la estepa son muy buenos, i és que Álvarez del Bayo afirma que el único método verdaderamente científico es el del materialismo histórico, el de Marx. Solo el marxismo se eleva al nivel de una ciencia, pues solo él se ajusta a las ciencias naturales, mientras que los demás métodos no son sino una ideología de clases dominantes. El marxismo es la adaptación organizada del hombre a las condiciones materiales de la existencia. Doncs per no fer un pamflet no està gens malament, no? De fet, el que podríem venir a dir és el que comet la revolució russa, a tall de conclusió personal, és el que deia Pepe Mújica, no? Una miqueta de que todos cometemos los errores propios a nuestra época. Doncs, evidentment, la revolució russa també va cometre els errors propis de la seva època i el seu context. Però el que sí que hauríem d'evitar és, com diu aquesta vinyeta, és que la memòria col·lectiva sempre és de corto plazo. I esperem que amb aquestes jornades haguem pogut contribuir en que la memòria col·lectiva de la misèria que es vivia a la Rússia l'any 1921 i, per tant, també la memòria d'aquests viatgers no s'esborri tan ràpid com la memòria d'aquest nen de l'Island amb els refugiats, amb l'èxode dels refugiats que avui dia encara vivim en la nostra contemporaneïtat. Moltes gràcies. Doncs queda només el torn obert de preguntes. Està malament que ho digui, però hem acabat amb l'horari al davant un quart d'hora abans. Vull dir, per tant, diria que ho hem clavat i fent una ponència de més. Vull dir, podem estar contents. Preguntes? Alguna pregunta? Tot el que has explicat, això ho explica l'autor mateix, perquè jo de vegades tenia la sensació que hi havia molta cosa que, a partir del relat que has analitzat, has afegit tu. No sé si és així, perquè no m'ha quedat. No, de fet, el relat, bàsicament, jo em dedico a citar literalment de manera constant, com heu vist al PowerPoint, cites, milers de cites que no he mencionat, em dedico a fer el que diu bàsicament Álvarez del Bayo. Jo no qüestiono si és veritat o no és veritat, i en tot cas només faig la reflexió final de que la revolució comunista s'hi va portar un canvi o no va portar un canvi, i que en realitat, igual com els errors que van cometre la revolució russa en el seu temps, propis del seu temps, també els estem cometent avui en dia. I per tant, si la revolució social que van proposar els comunistes, potser ens hauríem de preguntar avui en dia què ens ha arribat i si l'estem duent a terme. On s'ha publicat això, el seu llibre? O sigui, l'editorial... Editorial és Passacalpe, l'any 1926. Tenim el llibre aquí a la biblioteca i tinc les... Alguns anys després, que no... Sí, de fet, ell viatja dos vegades a la Rússia revolucionària, viatja, de fet és la URSS, però menciona la Rússia revolucionària perquè diu que si no s'entén en el context espanyol, i ell viatja en primer lloc el 1922 a intentar socórrer els russos que estan patint la fam de l'any 1921, i en segon lloc hi viatja l'any 1926 i el que fa és relatar el que passa al 14è Congrés Comunista i bàsicament explica la situació de manera desordenada, per això potser hi ha semblat desordenat una mica, és que del 17 passa el 26, de cop passa el 24, de cop el 26, de cop el 21, i llavors és gairebé esquizofrènic el seu relat, però sí que ens permet il·lustrar un període des d'evidentment la seva perspectiva particular i per tant subjectiva. Gràcies.
Doncs, si no hi ha preguntes més, és divendres per la tarda, bastant tard, amb profund agraïment perquè hagueu aguantat fins ara i com hem fet amb tots, sisplau, un últim aplaudiment. I bon cap de setmana i espero que abans d'un any tinguem el llibre.